El post-assaig. 30 anys de castells universitaris, records i històries que aixequen passions. Ens hi acompanyes? Jo vaig de blau, la hostessa sempre al cor. Vam arribar... Cada setembre, aquí a l'Autònoma, milers de persones arriben carregades d'expectatives, dubtes i il·lusions. És un nou inici, una pàgina en blanc que s'omplirà d'amistats, descobriments i, per alguns, d'un color blau hostessa que els marcarà per sempre. La gent arriba a Ganàpies per motius molt diferents. Hi ha qui arriba buscant una família lluny de casa, qui ve atret per la força dels castells o qui entra per curiositat, o hi ha qui simplement hi entra per la festa. I es desperta amb una colla que ja no vol deixar. Són els novatos i novates, aquelles persones que, sense saber-ho, donen a la colla un dels seus tresors més preuats. L'energia del que comença, la mirada fresca de qui encara no té por i l'empremta per fer créixer el que ja existeix. Cada any arriben i sacsegen la colla. Aporten idees, preguntes, ganes boges de viure-ho tot. I nosaltres, els que ja érem, ens veiem reflectits en ells. Perquè tots vam ser novatos algun dia. Tots vam arribar sense saber exactament on ens posàvem. I gairebé sense adonar-nos-en, vam trobar a Ganàpies molt més que una colla. Un motiu, una manera de viure a la universitat més enllà dels exàmens i les pràctiques. Aquest episodi és per vosaltres, novatos, perquè sense vosaltres Ganàpies no tindria futur. Perquè sou el motor, el batec que renova la colla any rere any. Avui parlem de vosaltres, de com heu arribat i ja sou imprescindibles, de com entreu per la porta sense saber-ho i us heu quedat per sempre. Així doncs, obrim el quart capítol del post-assaig. Sense novates no hi ha Ganàpies. Molt bon dia a tothom, benvinguts i benvingudes al post-assaig. Molt bon dia. Un podcast de Ganàpies on parlarem de tot allò que envolta Ganàpies i en general els 30 anys del món castellà universitari. Avui, el quart capítol, com ja ha dit el Jaume, sobre novates. Hola. Quina iro. I us preguntareu, per què no només hi ha novates aquí? M'ho pregunto. Qui tenim també? Avui també tenim cap de novatos. Sí. Molt bé, molt bé. Merci per invitar-me. Després parlarem una miqueta més d'aquesta figura, del seu equip, com treballen, com no treballen i com fan les coses. Molt bé. Esteu preparades? Sí. Sí? Vale, doncs comencem. La Marina Castellera s'empaixa sempre a la primera. La soca i el folre no es trenquen. La soca i el folre no es trenquen. Vale, comencem per aquí. Hola. Ping-pong ràpid, saps el funcionament? Sí, crec que sí. Vale, malnom, Lupa. fornada, 30. càrrec dins de la colla, Novato. colla convencional, Anava a Minyons, però sempre s'és Minyó. castell preferit de l'assaig, El 7 de 7 Margarita. castell que t'agradaria que es fes a Ganàpies, Algun 5. algun 5. Algun 5, sí. Vale. No n'he vist cap, de moment. Vols afegir alguna cosa? No, No, estic molt content estàs d'estar aquí. molt- Sí. Molt bé. Seguim per aquí. Malnom, Benet, fornada, 29. càrrec dins de la colla, Pinyes i caps de novatos. colla convencional, No. No. no encara. No. Castell preferit de l'assaig, La torre de 7, en folre. castell que t'agradaria que es fes, El 9 de 6. vols afegir alguna cosa? No, No, estic molt bé. Ningú ha afegit res en cap dels capítols. Dóna'm idees. Ja s'afegiran, Bueno, ja s'afegiran coses. seguim per aquí. Malnom, Deulo, fornada, de la 30. càrrec dins de la colla, Novata. colla convencional. No en tinc, vaig estar uns mesos a París. Molt bé. Bueno, això es pot considerar. sí. Bé. Molt bé, molt bé. Castell preferit de Ui. l'assaig, El Pilar de 6. castell que t'agradaria que es fes, M'agradaria veure el 3 de 8. Bé, descarregat, exacte. Jo crec que totes aquí volem veure. Vols afegir alguna cosa? No. Joder. Vale, molt bé, doncs moltíssimes gràcies. Nucli de sol. Oh, com fermaves els castells fent-te digne nucli de sol. Molt bé, doncs seguim amb el post-assaig. Avui tenim una falta, que és la Martina, i ara toca fer la secció que és bàsicament comentar la setmana i coses que passen al món castellà universitari. Així que, com que tenim aquí dos novates supermaques i el seu cap de novatos, ens agradaria que ens expliquéssiu vosaltres
què en sabeu, com d'informades esteu del que està passant a Ganàpies, què estem fent i què està passant al món castellà universitari en general. Molt bé, doncs com a novatos, de la primera cosa que podem informar és que aquí a Ganàpies està a punt d'arribar un esdeveniment molt important, que és el Sant Sopar. Que bé s'ha muntat, molt bé, molt bé. Vale? És... Després en parlarem més en profunditat del Sant Sopar. D'acord, Vale? doncs fem aquí la intro, Sí, us deixem amb el gossanillo i us heu de veure el podcast sencer si voleu saber què hi ha al podcast. Molt bé, molt bé. Ben sortit, però us hem fet una pregunta i no l'heu respost. Què està passant a Ganàpies, per exemple? El món Exacte. universitari. Comentar I a l'assaig... Ens ho estem passant molt bé últimament, jo diria, Sí. Per què? Sí. Tu passes bé. perquè Ganàpies és una colla maquíssima, amb gent maquíssima, llavors doncs és molt xulo. Jo tinc la sensació... Martina? Martina, així és molt millor la secció. Torna. Jo tinc la sensació que és impossible saber com tot el que està passant al món universitari. O sigui, hi ha com tanta informació, passen tantes coses, és impossible. Jo crec que has de seguir Instagram a totes les colles i anar veient els castells que fan, i mira, jo no... Però, i la gent dona per suposat que ho saps tot i et diuen com de no t'has enterat del que ha passat amb tal cosa. No, Amb què ens hem d'enterar? En què ens hem d'enterar? No que no m'he enterat! La gent aquesta que fa seccions per saber-lo tot, el que està passant, i no cal, tu pots saber el que està passant a la teva colla. Bueno, sabeu què està passant a Ganàpies, per almenys ho sabem, més o menys. Sí. Vale, comenceu l'assaig d'ahir dimarts 1 d'abril. Faltava gent, es nota que hi ha exàmens. Molt bé, Vale. molt bé, molt bé. Vale, seguim. Sí, els folres costen pujar-los perquè no som gent, ni la gent que tenim a la soca tampoc és que sigui molt alta, llavors doncs costa poder-los assajar en condicions, però tot i així, bastant xulos els assajos. I no hi ha cap castell així com raro, no? Així que estiguem fent Sí, de el 5. Bueno, Jo raro, vaig veure no. el 5. El 4 El d'avui! 10 tornes hombre! 4 de 8 en folre. Perquè, com va dir l'Etna, les normes les creem nosaltres. Som la de gana i repeteixo, no ho dic jo, ho diu Joan Laporta. L'exemple i l'enveja. No? Sí. Això us n'heu enterat? Ho hem entès. Vale, mentre per l'estudi de l'Autònoma, que a qui li donem les gràcies per cedir-nos l'espai una vegada més, roda una taronja per sobre la taula... Taronges per de la taula, sisplau. Exacte. S'escolta. El Benet es queda sense esmorzar. Jo us porto la ganapiada del dia. Però abans, novates, Benet, tu aquí no entres, vale? Déu-lo i lupa. Què és una ganapiada? Vale. Aviam, perquè jo tinc entès, vale? Una ganapiada és alguna anècdota o algun esdeveniment que et faci gràcia i que et quedi en el record Ganàpia. I forma part de la història Ganàpia per tot el que duri més. Està molt ben definit, Està molt ben eh? definit, sí, sí. Deule, voldries afegir alguna cosa? No, el que he dit és que jo he fet els deures avui, m'he mirat el podcast i llavors la Berta ho explicava bé el primer capítol. Vale, doncs jo en diré una i després vosaltres n'heu de pensar una altra que hagueu sentit aquests dies. Sorpresa. Com que estem en època d'exàmens, com ja ha dit el Benet, i està sent una miqueta dur per totes, us porto una ganapiada que va passar el primer tram de l'any passat, del 2023-24, en què el Mata li deia a la Txeli: «Buah, Núria, ahir vaig fer sentadilles i em tremola les cames». I la Txeli va dir: «Jo també vaig fer sentadilles, vaig estar tot el dia sentadilla a la Biblio». Bueno, A totes aquelles... sí, bueno, una forta en fi. abraçada a la Txeri, des d'aquí. El Mata per les seves agulletes i la Txeli per les seves hores d'estudi. I una abraçada a totes aquelles que esteu estudiant. Molts ànims. Molts ànims. I si voleu passar l'estona i deixar d'estudiar una estoneta, doncs podeu venir al podcast de Ganàpies. O podeu venir a assaig, que també és una Directament. molt bona opció. Demà en Directament. tenim 2, de fet. Així que... És una bona pensada venir a assaig. No ho descartaria jo. No està mal, no? I Ganapiada? Alguna que hagueu sentit aquest any o que hagueu dit vosaltres? Doncs, així com que som novatos, potser com a ganapiada la que més ens arriba és la manera com ens declarem els nostres padrins, que cadascú troba una manera diferent. Jo, per exemple, em vaig declarar a les colònies de Ganàpies, al Xeta, que és el meu padrinet, i com que els dos estudiàvem biologia ambiental, li vaig fer un petit recital amb rimes i li vaig regalar una fulla, perquè així ens agraden les plantes, tal, li vaig regalar una fulla.
I sortosament va accedir a ser el meu padrí. Molt bé. Hòstia, una fulla. Quin tipus de fulla? Era una fulla que hi havia en un arbre, Ah, no l'arbre. Sí. Au, no. però l'important no era la fulla, sinó el significat. Vale. I s'ha de guardar, tu saps? S'ha fet algun punt de llibre? No, el que s'ha guardat és com el nostre vincle, que és lo important. Vale, perfecte. Molt bé. Alguna ganapiada més? És que m'està encantant, no? Està completita, Sí, és que ara no se m'acudeix dir alguna altra declaració, però a part d'això... Hi ha gent que dona pulseres. Està bé, també. Però ganapiada com a frase... Com a frase. La rima que vaig fer era una frase. Quina? No? Pues quan li vaig dir al Xeta. No, jo entenc el que vols dir, però és que ara mateix... O sigui, sí que n'han passat i que alguna vegada han dit de hòstia, això ho hem de guardar per posar a la revista o alguna cosa així, però ara mateix no me'n recordo. És ganàpia l'amor que adivina cada pinya, que tanquem amb un somriure quan s'agafen els segons i el baruna de lent. Vale, arriba el moment de nostàlgia i avui donem la benvinguda una altra vegada a Benet, Lupa i Deulo! Sí, em pensava que faríeu més emoció una altra vegada. Abans estàvem més animats, ara us Exacte. heu relaxat, Clar, ara hi ha càmeres, les càmeres us fan por. preguntes El soroll aquí que tens extras. les orelles, la gent... Sí, S'ha posat sèrio. Sí, no, quan estàvem fora càmeres, tothom xerrant, tothom... Bueno. Sí, farem balls, no sé quantos... Bueno. Ja, però perquè no us ho voleu fer vosaltres? Home, us els hem proposat. Si aquest ball Bueno. ets Una ganar el teu batxata cor, conjunta, un tots ballable era. en fila. Com que, bueno... Després el feu. Vale. Arriba el moment del podcast on fem una petita entrevista per conèixer, doncs, qui sou, com sou, què feu, què no feu i tot això. Vale? Aquestes preguntes es llencen a l'aire i qui vulgui contesta i qui no, doncs també contesta. Com et sents, com us sentiu després d'un primer tram? Una macro i tot el que hem viscut fins a dia 2 d'abril. Jo molt ple. Tot el que he fet a Ganàpies m'ha omplert molt, crec, i molt feliç de com han anat les coses. Podrien haver anat malament i també m'hauria passat bé, però estic supercontent amb com tot ha anat, en general. Molt bé. I vosaltres, novates? Jo també, supercontenta. O sigui, al principi del curs pensava, buah, 4 anys de carrera, que llarg, i ara ja penso, ja portem quasi un, que no s'acabi, i la majoria és per Ganàpies, perquè estic molt contenta, llavors, amb ganes de que duri molt. Jo també comparteixo bastant el sentiment i afegeixo que m'he sentit bastant com trobat, en el sentit de que he trobat un ambient molt bonic, amb molta confiança i que es fan plans molt xulos i per molt que passin els dies, per molt que passin els mesos, sempre hi ha més gent per conèixer, sempre hi ha més experiències per viure i ara mateix Ganàpies és això el que m'està donant. Festa, il·lusió i estar amb els amics. Que xulo, que maco. Boniques paraules. Sí. Vale, segona pregunta. Què és el que us va motivar a unir-vos a la colla, a unir-vos a Ganàpies? I si s'han complert les vostres expectatives o han sigut una mica diferents, tant com per bo o com per diferent? Jo em vaig... començo jo. Sí. Jo em vaig apuntar a Ganàpies perquè un dia vaig anar a la Diada dels Minyons de Terrassa. Ole! I va ser bastant xulo. I el meu amic, el Gerard, el nano, estava apuntat aquí i em va dir, vine, va. I assajàvem davant de la meva facultat a l'hora que sortia. Llavors, doncs, vaig apuntar-me sense expectatives, sense saber què era, sense saber res dels castells. Llavors, com que no hi havia expectatives, no diria si s'ha complit o no, però jo m'ho he passat bé. Xulo. I a quina alçada vas entrar de curs, més o menys? Just quan començàvem diades del primer tram, o sigui, a Ostres. finals de... Sí, directament desembre, potser, o... a la feina, tu, en plan, a les diades. Sí. O sigui, no vas veure el procés d'integració... Gens. Vas estar a novetades? No, tampoc. O sigui, no vas estar a novetades i aquest any les has organitzades? Sí. Puto genio. De fet, sí, caps de novatos, dos no hem viscut novetades i... El Figui tampoc. Per això. Ja. Que fort. Jo tampoc he fet novetades, eh?
En sèrio? Per què no? No les vaig fer, vaig entrar més tard. Amb la següent fornada... Vaig entrar més tard que novetades. Jo igual. Bueno, jo de fet no em vaig tenir per Covid, però... Ah, ja. Trobo que s'hauria de fer que Això, la gent que no fa novetades altres colles haurien de novetades. fer-les. Està sortint una nova festa de Ganàpies? Les novetades de primavera. No Junta novetades. extraordinària. Novetades de Votem. primavera. S'hauria de Exacte. fer per tota la gent que... Votació dins del podcast i ho presentem a presidència, que ja que la tenim aquí. però Novetades de primavera, vots amunt? Ei, No, el que Majoria absoluta. és la gent que no ha fet les novetades, a l'any següent són com novato extraordinari. Sí. I passen les proves com si fossin novatos. Però ara És podem molt fer bona, una també. escombra Perquè i tothom que no hagi rebut les Ja, novetades... sí. I fer com una festa específica. Ojo. Exacte. Ojo, Clar, no, però imagina't, fos com a una cosa veterà, que tot haver Ganàpia. d'anar a les novetades dels següents, en plan, dels novatos ai, que què vinguin, bueno, et putejaran a màxim. Clar. Bueno, No, no, ja és la gràcia, Però és jo, per lo exemple, com a divertit. persona de la 26, que no ha passat unes novetades com a tal, Clar, Sí, tot sí, i no, que està seria superbé. canviat el calendari. No, no, és molt jo bona recordo, idea, jo penso. recordo les novetades com una cosa espectacular, dic, quina barbaritat és aquesta, on m'he ficat, no en tenia res, de sobte estem a Barcelona, de sobte no sé on... ballant lo tio Pep a plaça Catalunya. Jo més festes ja no puc, aquest. Bueno, tornant al capítol, us refresco la pregunta, ¿vale? Lupa i Deulo. Què és el que us va motivar a unir-vos a la colla Ganàpies i si les vostres expectatives s'han complert, tant com per bé o per diferent? doncs jo, el que em va cridar va ser simple curiositat. D'aquí, per exemple, ve part del meu malnom, per això em dic Lupa. Oh, molt bona. Sí. Llavors, jo havia estat en el món dels castells de petit, sobretot en època, o sigui, preadolescència, en aquella època, vaig formar part dels Minyons de Terrassa i torno a repetir que encara hi formo part. Home, jo després d'haver cantat la rumba al 5 de 9 l'any passat, abans de Sant Narcís, minyó. Vull dir, Home, plorar al voltant camisa de la canalla... La camisa la tinc a l'armari i d'allà no s'anirà. Doncs això, i em picava la curiositat perquè eren castells un altre cop, d'una altra manera, i tenia ganes de provar-ho. I com que tenia amigues de Minyons que anaven al primer assaig, jo vaig enxitxar-me i m'hi he quedat. Molt bé, molt bé. I tu, Deulo? Jo l'any passat, quan vaig començar a París a fer castells, va ser perquè no coneixia ningú i va ser com una manera de conèixer gent. I llavors, quan em vaig plantar aquí a l'Autònoma, que tampoc coneixia ningú, que estava com una mica lluny de casa i així, vaig pensar que era com una molt bona manera, un altre cop, per conèixer gent i fer una mica grup. I em vaig plantar el primer dia, el primer assaig, sense conèixer ningú, morta de vergonya, i millor decisió que he pres fins ara. Llavors, estic supercontenta. I això, molt nerviosa el primer dia estava, però lo bé que ha anat. I ha superat totes les meves expectatives. Sí? I tant. Sí. Per exemple? Perquè no tenia tampoc ni idea d'on m'estava posant. O sigui, però ni idea, perquè de castells no n'havia fet gairebé mai i de l'ambient no sabia... O sigui, no n'havia sentit massa parlar, llavors no tenia ni idea d'on m'estava posant i molt contenta. Molt bé, que xulo. Sí, això de les expectatives, de que... Sí, jo crec que a molts novatos ens ha passat. És que no ens imaginem el que pot arribar a ser Ganàpies i les colles universitàries en general. I amb les novetades, per exemple, et donaves com un bany de realitat de uah, on m'he fotut. I era com... Vale, és com molt de cop, moltes coses alhora, molts estímuls alhora, però m'està agradant i hi ha molta gent per conèixer, però veig que em traurà molt temps, però m'agrada i aquí estem, en el limbo. Jo em quedo amb una frase que em van dir al meu segon any, que és que els exàmens es repeteixen i les festes de Ganàpies no. Vull dir, cap festa és repetible, llavors... No, però això sí, al principi, per exemple, com quan entres i preguntes de què anirà tot, com serà, i t'expliquen i penses, no pot ser que sigui aquesta bogeria, i penses, estan bojos, com han de fer tot això i com ha de passar tantes coses, i t'expliquen el que passa a les festes i dius, què estan dient? I al cap d'uns mesos tu mires i dius, hòstia, i ara formo part d'aquesta puta bogeria, i penses, ole. Sí, total. Ho heu definit de la forma perfecta. Vale, següent pregunta. Què ha estat el més difícil per tu, fins ara, del món casteller? Per Valdos, què ha estat el més difícil? Universitari, eh? Puc començar jo. Vale. Aprendre a dir que no. Per exemple? Perquè Ganàpies i les colles universitàries ofereixen moltíssims plans, moltíssimes actuacions, moltíssims assajos, i al final cadascú després, com a part de Ganàpies, li dona la importància la que creu,
i sempre hi ha gent que és més enxitxada, hi ha gent que falta més, hi ha gent que quan està en època d'exàmens li és impossible anar-hi perquè necessita concentrar-se, i entendre que cadascú té el seu món, cadascú prioritza els castells universitaris de la seva manera i que no hi ha res bo ni res dolent, doncs val molt la pena i al principi costa perquè potser ja entra dintre del tarannà de la gent novata, de que intentes com formar part i doncs sumar, però hi ha vegades que t'és impossible i te n'adones que pues, no passa res si, per exemple, hi ha un dia que no vas o si no pots estar-hi sempre. Exacte. Però això és en el teu cas, que tu doncs, ets un enxitxat. A molta gent hauria de ser al revés, haurien d'aprendre a dir més que sí. Molta gent que tu els dius, va, fes-te una batota de ganàpies, no sé què, t'ho passaràs molt bé. I no arriben a dir que sí també perquè són diferents. Per mi ha sigut una mica també d'aprendre a dir que no i aprendre a dir que sí a algunes coses, de que, doncs, ja sigui el càrrec adjunta o la tècnica que tinc, vaig tenir els meus dubtes a l'hora de si acceptar-lo o no, i estic content que vaig dir que sí. Però tota la raó amb això que dir que no ha estat molt important en algunes coses. Dir que no a Minyons, per exemple, massa temps. Clar, no. Jo anava a dir això, aprendre a superar el FOMO, perquè és com que a la que no pots anar a una cosa, com saps, o sigui, ja saps que serà superxulo i que serà superguai. Llavors, saps que si no hi vas t'estaràs perdent algo guai. Llavors, però que tampoc passa res, perquè ma mare sempre em diu, tu saps que la teva carrera no és Ganàpies, no? I jo li dic, bueno... Però saps que Ganàpies et dona crèdits? Només 2. Bueno, però... Algo és algo, sí. Però Ganàpies et pot donar crèdits i altres coses, perquè al final acabes coneixent a moltíssima gent, acabes adquirint unes aptituds que no es demostren a les carreres, són uns intangibles molt valuosos que al final s'acaba veient, es pot repercutir i pot influenciar molt a la teva carrera professional que estiguis estudiant. Sí. Totalment d'acord. El Joan Rubió, quan va venir el primer capítol, ens va dir que el seu grup d'amics no és ningú de la carrera. És gent de Ganàpies i que es troben encara... Pues, 30 gent anys després, exacte. és que... 30 anys després es troben encara pues, per fer birres, per fer el que sigui. Sí. Però jo penso, vull dir, jo visc lluny, vull dir, jo no visc a casa, ara estan aquí. I llavors, vull dir que estàs enyorat, no?, de casa i estàs com lluny de casa durant tota la setmana i tal. I jo com on em sento més que he trobat com la meva família, el meu lloc de confort i on estic com més a gust, al final és a Ganàpies, a la carrera, pues, no tant. Però això és... Vas a classe? No. I tinc assistència obligatòria. L'altre dia vam anar a classe i unes amigues, unes noies ens diuen pensàvem que havíeu deixat la carrera. A jo i a l'Èlia, que també està a Ganàpies. Em volia morir en aquell moment. Però... A mi també m'ha passat Mira, això. una altra cosa negativa de Ganàpies, em farà suspendre la carrera i faig educació infantil. Però si suspens més anys a Ganàpies? Ja, explica-li als meus pares. Castigo o premio? Llavors, resumint, què és el que considera més complicat? Aprendre a dir que sí i que no, coses que s'ensenyen a parvulari. Llavors, Sempre és el més difícil. Trobar el que abans l'equilibri t'ensenyen és el entre pitjor. Ganàpies i la uni, Clar, bàsicament. No, sí. Un equilibri dinàmic al final, no? Cada moment del tram. Vale, i seguint així una miqueta nostàlgiques i tot, hi ha alguna cosa, costum dins de la colla, tradició, algo que vulgueu destacar que us hagi sorprès o que us hagi agradat especialment? Buah. Jo, quan em van dir de venir a fer el podcast, vaig pensar en una cosa i vaig pensar, potser em pregunten això. El primer cop, o sigui, el cop que més em vaig sorprendre va ser el primer cop que vam fer el que fem de la Rotllana i cantem la cançó de Pessigolles. Vale. Sí. Jo em vaig... Però que anava a dir alguna maco al respecte, home. Perdó, em vaig quedar flipant. Lupa, ara tornem a la nostàlgia, vale? Jo vaig... No sé ben bé quins van ser els meus sentiments, però no van ser negatius. O sigui, No. en aquell moment, jo, per primer cop, estava anant a un... No vaig anar ni a les 16 de vespre, perquè em sembla que tenia entrenament o alguna cosa, i vaig anar després al sopar. De cop, vaig al sopar, tothom, hola, no sé què... Clar, 1000 estímuls, perquè estàs coneixent un punyau de gent nova, que estem fent dinàmiques internes de no sé què, que t'has de trobar una parella per fer un joc, no sé què. I de cop, tots en Rotllana, i comencen a cantar-se una cançó, i clar, et quedes flipant, i ens quedàvem com, anaves mirant les cares de la gent, i hi havia com, clar, principi de tram, molts novatos, amb cara així, i la resta de gent... Sí, és espectacular. I et va semblar violent, això? No, en aquell moment vaig Xocant, ser conscient sí, no. d'on m'estava ficant. Vale. O sigui, tu n'eres conscient i la Déu va dir merda, m'he fotut a una secta, d'aquí no surto viva. No com una cosa negativa, però és això, vull dir, el vídeo és espectacular perquè tu pots, o sigui, es diferencia tan clarament qui és novato i qui és veterà, perquè és espectacular. Clar, o sigui, tu imagina't,
no sé què eren, 80-90 persones que no coneixes ni Déu, es foten enrotllant a saltar i a cantar una cançó infantil i penses, què els hi passa? És xulo. Què fan? I tots com eufòrics, no? En plan del primer assaig. Clar, i dius, hòstia, meravellós, però o sigui, vull formar part d'això, però et sents una mica en plan de... Què? Xocant, és xocant. fort, O sigui, la pregunta que et feies en aquell moment era estàs segur que vols seguir aquest camí? O sigui, Tu també vas pensar això, Benet? A mi el moment de pessigolles sempre és algo que m'agrada, està bé, però tinc mala memòria, jo. Per què? Perquè tinc mala memòria, així de per si. I em costa molt aprendre'm la cançó sencera. Que deies que No me la tenies sé. mala memòria, La seva exacte. memòria era- Em sé l'estribillo sencer, de pe a pa, però ja està. El cantes? El pots cantar? No, l'estribillo sí, Canta'l, canta'l. Pessigolles, 1, 2, 3, les escamparem pel món. I ja està. Aquest també me'l vaig aprendre una mica per pressió. Bueno, I les muntanyes. Muntanyes. Jo empatitzo molt amb Què tu, poc Benet, més? empatitzo molt amb tu. És molt llarga. És molt llarga. Sí. I què veu sentir quan veu cantar el primer Jo vaig de blau? Tothom en general, Tothom de l'estudi. No només no vaig. Jo crec que va ser com dels moments que em vaig sentir com de jo també sóc part d'això, saps? Vull dir, estem fent... No, perquè al principi igual, almenys jo, com et sents una mica fora, perquè penses... I veus el castell molt gros i estàs allà i penses, hòstia, estan fent això. Però jo crec que quan fem el Jo vaig de blau penses, estem fent això. Vull dir, jo també sóc part d'això. Jo el primer que vaig pensar va ser, mira, aquesta me la puc aprendre. Sí. Perquè, mira, jo vaig de blau, po. Vale, fàcil. Però, o sigui, com simultàniament vaig tenir com un sentiment de, vale, jo vaig de blau, ho estic cantant jo, estem tots junts, i sí que és veritat que és com quan sents, vale, estic formant part d'això, saps? Encara que vagi amb la samarreta pessigolles en lloc de la camisa, vaig de blau igual. Llavors, és el que compta. Jaume, tu què vas sentir el primer Jo vaig de blau? Jo no entenia res. O sigui, de sobte la gent estava saltant i dic, ai, en plan... O sigui... Sí, no sé, era raro. Tampoc me'n recordo molt bé, però jo me'n recordo la sensació de desubicació, de dir, hosti, què està passant aquí? Per què la gent està saltant això? A part, no sabia ni quin castell havien fet, sé que estava allà i ja està. Però això va ser xulo, la veritat. Un sentiment de desubicació, però prou xulo. Nuna? Hòstia. O sigui, jo no em vaig sorprendre perquè al final amb Rex també pues, fas la celebració final i tal, però sí que vaig sentir una pressió de merda, m'he d'aprendre la cançó perquè tothom l'està cantant i jo no la sé encara. I tu només vas saltant, movent el ritme de la resta. Feia veure que me la sabia o alguna cosa, però clar, pensava, merda, m'he de llegir la lletra perquè és que si no... S'ha de saber. Exacte. I s'ha de fer sempre, no, Gar? S'ha de fer sempre. O sigui, el dia que fallem, bueno, vam fallar un dia i ens arrepentirem tota la vida. Exacte. Sale mal. I tu, Berta, què vas sentir a l'escoltar? Jo vaig sentir que se m'enfonsava el terra. Estaves damunt de la cívica? Estava a l'Aimero, davant de l'Aimero, i va ser la primera vegada, bueno, el primer movia. 4 de 7, sí. Si tu passes per l'Aimero o per la cívica i estàs El pont quiet... aquell sí, que fa com... No, La tota la plaça, la cívica. plaça. És una cosa exagerada. Per això no es fan No, per diades això allà. no es pot fem fer. castells allà. Mira que Clar. seria xulo, Clar, vam fer el primer 4 de 7 o sigui, en solitari de Ganàpies. De la història. De la història de Ganàpies, exacte. I en aquell moment el més matiner, que cada any és el més matiner. Però... Sí. I estava allà i jo deia, primer, no me la sé, no sé què diuen dels priorats. Jo el priorat, clar, quan ho vaig entendre dic... No saps qui està torrat. Qui va Exacte. torrat? Què passa No, amb el clar, torrat? el del priorat no en tenia És res. una interpretació. Estava fora. Un priorat, 2 priorats, jo en plan, ara repartiran vi, aquesta gent, no sé, com... On està el porró? Sí, exacte, bueno, com super desubicada fins que no van explicar com... Vale, això és la celebració després de cada castell, vull dir, sigui el castell que sigui, més petit, més gran, més ample, menys, més ganàpia, menys ganàpia, el que sigui. Tu sempre ho celebres, sempre. Jo crec que heu definit com la sensació de novato al primer tram, Sí. que és confusió, com desubicat tota l'estona de dir de, vull formar part d'això, però què és això? O sigui, com tot el rato... Perquè, clar, són com moltes tradicions, moltes cançons, moltes coses, i ja estàs una mica... Això és que és desubicat. Però amb ganes d'ubicar-te. I lo dels priorats, sabeu d'on surt això? Sabeu l'origen? Abans l'havien priorat, no? Bueno, llegiu el llibre que sortirà d'aquí poquet i ho sabreu. Oh, notícia! Quin promo, molt bé. El 30è no s'acaba, hi ha un llibre... Que és Molt currat, l'estan molt fent el llarg Mata, Felipe... i companyia. En plan, sí, gent col·laboradora.
però... és Ja un llibre- el tindrem algun dia d'aquests. Sí, Molt no, llarg. serà com el tancament del 30è, per Sí, tant. el Però tancament sabem el 30è. títol o de què anirà o tal. Ja ho sabreu. Ja ho veurem. Canàpies 30. Ara ja sabeu que hi haurà un llibre. Blau, Ganàpies, sí. Alguna... No. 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 Serà Jo vaig de blau, 200 pàgines, no? Jo vaig de blau, jo vaig de Tercera blau. edició, perquè tothom el comprarà. Vale. Novates i cap de novatos. Com valoraríeu la comunicació entre novatos, veterans? Creieu que hi ha bones vies per resoldre dubtes? Que els novatos quan arriben és com... Merda, on m'he fotut? Aquí vaig a parlar, què faig? Hi ha 200 persones a l'assaig? Sí, depèn del veterano en si, jo crec. Estàs preguntant com comunicació veteranos en general a l'hora de tenir dubtes. Sí. Sí, jo crec que està molt bé perquè, en general, doncs, els dubtes que tenen els novatos no només els hi pregunten als caps de novatos, els hi pregunten a la seva persona de referència, i el rol de cap de novatos és només, doncs, en el principi ets la seva persona de referència, però després ja acaben desenvolupant el seu. I jo crec que la nostra colla fa molt bona feina amb això. Tothom té una miqueta de ganes d'ensenyar el que sap i, bueno, que ho digueu vosaltres com ho hem viscut. Sí, jo la veritat que des del principi m'he sentit superacollida. Vull dir que sempre que algú que tenies una pregunta o que et veia una mica desubicada, vull dir, sempre hi ha algú que et ve i t'explica i et pregunta. Vull dir que jo sí que m'he sentit molt acollida. Jo estic desacord, m'he sentit molt sol. És broma, és broma. No, de fet, el primer... Lupa, sisplau, Pensava que ho deia en sèrio. Sí, va. No, el primer que vaig pensar va ser, està molt ben muntat. Està muntat perquè aconseguir captar el màxim de gent possible i que aquesta gent senti Ganàpies com casa seva. O sigui, primer, tu arribes desubicado, però tens gent que simple i exclusivament s'encarrega de que no estiguis desubicado. T'explica què són els castells, tinguis el nivell que tinguis de coneixement de castells. I a partir d'aquí vas extenent. Tens la teva persona de referència, que sempre va bé en moments socials així, vale, aquesta persona s'ha dirigit a mi, m'ha explicat qualsevol cosa, parla amb mi. Per tant, tinc la meva persona de seguretat. Sí, això és molt xulo. A partir d'aquí vas extenent el teu àmbit social i després acabes amb el padrí o la padrina que et fa com... es converteix en la teva persona de confiança més permanent, de manera permanent. I això i les targetes de novatos em sembla que són dues estratègies clau per enxitxar a qualsevol persona. Déu-lo, explica què és això de les targetes de novatos i tancarem amb aquesta... Vale, puc dir primer una altra cosa? Sí. M'encanta lo de la figura dels padrins, em sembla molt xulo. Tinc les millors padrines del món i em sembla una cosa supergenial perquè crec que com tu escolls aquesta persona i saber que hi haurà aquesta persona que estarà com pendent de tu, que et cuidarà, no? I, bueno, és que és una de les meves coses preferides de Ganàpies, em sembla. D'aquí poc ve Setmana Santa, o sigui, ja podeu pressionar... Ja, estic emocionadíssima. Sabeu si rebreu mona? Sí, jo sé que Us sí. heu portat bé aquest any? Jo he preguntat i m'ha dit que potser sí, potser no. No. Soc molt indecís. Què li passa? Que no té tinc padrins. llavors no tindré No molt. tenies com Què 70 dius? fillols? 6. És cert això que més, però molts han diuen... deixat Un la tall per carrera. cadascú. Ja. És cert això Ai, la que carrera, diuen que ser cap de novatos implica tenir més fillols dins de la colla? Sí. Sí. Bueno, a mi a novatades m'ho van demanar 5, crec. En Jaume també pot respondre això. Sí. Va ser cap de novatos. És veritat. No, sí, jo també tinc bastants fillols, però és com que cada any m'han anat demanant alguna persona diferent, saps? Llavors és Això com ha de que... ser més xulo. Sí, és xulo. O sigui, jo, per exemple, tenia com 2 padrines quan estava a Ganàpies, però no vaig rebre cap mona, perquè, clar, va venir el Covid, llavors he sigut orfa de mona tota la meva vida a Ganàpies, però, bueno, els fillols que he tingut és guai. En plan, cap de novatos és una referència i molta gent et té en compte, i és normal. Llavors, jo, per exemple, sé que vaig dir que no a alguna gent, que ara em porto millor amb ella, però en aquell moment, clar, t'arriba gent com desubicada, que tu no saps qui és, perquè hi ha com moltes persones. Diu, vols ser el meu padrí? Dic, és que no et conec, en plan... I mira de conèixer més gent, i si no, doncs a tope, però és una miqueta així. Jo això sí que penso que al principi tens com molta pressió de triar ja el teu padrí i penses, home, igual encara no conec aquestes persones, saps? I jo sí que sé de gent que ha triat algú i ara diu, és que ara triaria algú diferent, doncs perquè amb aquesta persona m'hi he deixat de portar. Vull dir que jo crec que és millor a vegades com esperar-te una mica i veure això, doncs, amb qui tens més afinitat i llavors decidir. Vale, bé. doncs ara... No explica de les targetes. Ah, és veritat, cert, Hòstia, les targetes. Molt ràpid. Les targetes són unes targetes molt xules que
que hi ha com nivells i has de marcar els diferents nivells i has d'anar aconseguint diferents coses, com anar a X assajos... La porten a sobre. Jo la porto No també. m'he canviat de pantalons des d'ahir. Hòstia. Marrano. I això, pillat, per arribar m'han al nivell pillat. 6. I és molt xulo perquè llavors, bueno, nosaltres al principi competíem un muntó i llavors era a veure qui fa més coses, qui està més enxitxat per tenir com abans, per arribar abans al nivell 6. I això ens va fer venir a tot molt ràpid i enxitxar-nos. I què aconsegueixes quan omples la targeta? L'escut? L'escut. Molt bé. L'escut! Ho ha preguntat molt malament, aquesta feina. Ha preguntat El què? com... O sigui, la seva. No, Li he la preguntat- seva, no ho ha explicat bé ell. Jo? Però si m'estàs explicant tu. No, clar, però si no m'ha quedat clar és perquè com a cap de novatos no he fet una bona feina. O perquè no ens premies els A mitjans. veure, Exacte. tampoc el tira pollites aquí, pobret. Perdó, Benet, ho fas molt bé. Vale, i ara així, última pregunta, ràpida i directa. Com porteu el Sant Sopar? Va fent. Passa palabra. Hòstia, no teníem moltes ganes de parlar del Sant Sopar. sí, és A el veure, Sant per Sopar. favor. Però heu de fer com... Sí, dinàmic. Què Tan és el malament Sant Sopar? està. Llavors, pel que tinc entès, el Sant Sopar és... Pel que tens entès. El Sant Sopar és Al meu entendre. Sí, sí. una festa. Una festa és un sopar. És El sopar... Callo. És una festa organitzada per novatos, bàsicament. Ja està. Però com la porteu? Vale. No, la pregunta que què? El Sant Sopar és això que he explicat, que té una festa, que té animació, que té sopar, etc. L'animació és com una part bastant I important. qui ho organitza? I ho organitzen els novatos per tota la colla. Com el portem? Ara millor. Hem anat una mica bastant a l'últim moment, jo crec. Com totes les fornades. No, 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 patiu. no. I com tot lo de Ganàpies en Sí, general. em sembla que molt, molt Però al revés, vau començar extremat molt d'hora. a l'últim moment. Vam començar molt d'hora, però com que hi va haver la macro i tal, es va com aturar i llavors s'ha recuperat una mica tard. Però ara jo crec que hem com agafat el ritme i hi ha bastanta gent bastant motivada. O sigui, al principi estava com tothom una mica desubicat, però és que és difícil al principi, jo crec, perquè no saps per on començar i com gestionar-ho. Però jo crec que ara hi ha bastanta gent molt motivada, que tots tenim moltes ganes i estem molt il·lusionats. Llavors, ara bastant a tope. Treballar molt perquè, com que anem tan a l'últim moment, hem de fer moltes coses en molt poc temps, però amb moltes ganes. En fase de desenvolupament, però acabarà sortint la cosa. I quin dia és? És el dia 10 d'abril a Maloa. Molt bé! Això, el tema hores i tal, ja... Seguiu-nos a la Santa Xerinola a l'Instagram i ja aniran sortint el tema dels horaris, les disfresses, En algun lloc de per els aquí grups, sortirà. etc. Deixem per aquí. Estan fent vídeos de promoció molt xulos, eh? Exacte. A mi el Ara dels no bolos estan em va durant encantar. l'assaig. Ja. Perdó. El dels bolos és bastant divertit. Sí. Això, anirem penjant més coses, ara ens hem començat com a enxitxar, o sigui que seguiu-nos i allà us donarem tota la informació necessària. M'han dit que punxaran els millors PDs del món castellà universitari, no? Us han fet fora, però... No, Què? No us han dit. Us han fet fora! No! Però perquè han de punxar Han de novates. potser novatos. Pot ser. Perdó. Jo des d'aquí Hola, m'ho havia vull fer de dir un crit ara, d'ajuda. Hola. Acabem de viure una pullada en el directe. Sí. I vull fer un crit d'ajuda pel Benet i el Nano per PDPREO. PDP. PDP Reo. És que amb aquest nom no podem anar millor. A pitjor. Que anirà molt bé. No podeu anar, no? No podem. Però Nano, de fet, No us deixen, no us deixen. Pues a Olimpiades. Doncs envieu un missatge, envieu un missatge, que busquem Em PDs. van dir alguna cosa així. Doncs fes-ho. Sí. Ja. Vale, 2 preguntes més i canviem de secció. Vale, seran preguntes de resposta molt ràpida, tipus ping-pong. No podeu pensar el primer que us surti pel cap. Vale? Vale. Si haguéssiu de descriure l'olor d'una faixa després d'una actuació, com ho faríeu? La mateixa olor que quan estàs fent de crossa, tens el peu del segon. Semblant, canviant una mica les aromes, però l'essència és la mateixa. Jo diria de quan agafes la roba d'estiu, o sigui, de l'any passat, saps que porta molts mesos tancada en un calaix, aquella olor. Però us fa pudor la faixa. Tu t'has olorat mai la faixa? Però crec que no. Clar, sí, tampoc, en veritat. I la poseu a la rentadora i tot? No renta la faixa! Ah, vale, No renta la no sé, faixa. si fa pudor. No, no. Me la van rentar. Cada quan es renta la És camisa? justificable. Jo la rento després Bueno. de cada assaig diada. Jo rento la faixa. Jo també. Cada assaig. Igual que els pantalons, no, Benet? Sí, també. És que no has passat per casa, no? Per això no. Sí que passa per casa, sí, Ah, llavors els pantalons Ui, ui, ui. d'ahir, no? La Berta però buscava que marro. Els pantalons no s'embruten. Si no els embrutes, no s'embruten. Esperem. Esperem. Vale, si un dia, en lloc de gralla, us posen reggaeton per fer l'entrada a plaça, què faríeu? Marxar. Depèn. Ballar. I La com lletra- ballaria reggaeton?
Home, entrant a plaça. Resident, no? A veure, demostració. passos. Som-hi. Vinga, vinga. Amb la taronja a la mà, La taronja a la mà. Posa qualsevol cançó i t'imagines que és reggaeton. Per aquí, t'has de ficar per aquí. La Marina és castellera. Posa la Marina és castellera, exacte. No podem perquè hi ha... Som-hi, balla! Marina Castellera. Balla? Sí, sí, sí. Em passa sempre de primera. Què? La soca i el folre no es trenquen. La soca i el folre no es Olé! Així faria l'entrada a plaça si sonés reggaeton. Ja sabeu, Ganapi Músics, si voleu fer famós i... Famós? O feliç? Sí, clar. No les dues, perquè si tu el graves i el penges, tu has vist com balla el Lupa? No, no, total, total. Sí, Ganapi Músics, compreu un sound system. Ganapi Així poden posar música, no només gralles. Ganapi Músics i comprar uns altres. Sí. Bueno, perfecte. Vale. Benet, només per tu. Quina ha estat la millor excusa que has sentit per no venir a un assaig? Ara que ets pinyes. La millor no, la més típica, que no m'agrada gaire, perquè no és veritat, és això de... Només feu que... Bueno, és que no sé si puc dir-ho. Ho puc dir? Sí? Sí, només feu que drogues i orgies. Que no és veritat! Ens diuen això, Has dit molt ràpid que sí. ens diuen això i no és veritat. O almenys a mi no m'inviten. Benet, A les drogues o a les orgies? A les dues, perquè no Déu-lo! passen. No. Això ho diuen molt, com potser Sí. un terç o la meitat. Déu-lo! Què vol dir festa ganàpia? Ai, és que jo avui he descobert el doble significat. Perquè jo pensava que era festa ganàpia, en plan de bes i festa ganàpia. Però ara he descobert que també és festa ganàpia, com de festa. No ho sabia, i avui ho he descobert i he pensat algun geni ha inventat això. Em sembla meravellós. I em sento molt tonta per no haver pillat aquest doble sentit. Tinc moltes enganxines. Només una ment blau estesa podria haver ideat aquest Només la doble Déu-lo. sentit. Sí, només la Déu-lo podria no haver un test. No, és que ara tindré com la necessitat d'explicar-li a tothom que de vegada com que posi una enganxina a algun lloc i la gent m'haurà de dir no, ja ho sabia. Jo diré, ai, perdó, és que jo no. Jo crec que molta gent no n'és conscient. Jo no n'era conscient, eh? T'he de dir. Jo també vaig tardar Vale, molt temps. És algo que dius, serà o no O serà? sigui, festa Ganàpia, Castells, festa i família. No sé, en plan com... Clar, jo... Vale, gràcies. Sí, és que festa ganàpia... Jo crec que qui va dir festa ganàpia no va pensar en el doble sentit. No. Ja, jo crec que tampoc. És algo occidental, però xulo. Vale, gràcies, m'esteu fent sentir bastant millor. perquè abans ho he explicat i us heu rigut de mi i he pensat, soc molt tonta. No. Però a mi És m'ho que ho vau ha explicar explicat. tu i el Mata. Doncs Quan pot ser, però no me'n recordo. Devia anar molt borratxo, el xaval. No, si era... O sigui, anant als meus camps de novatos juntament amb la Nunu... Pot ser. Pues potser I- és que se m'obliden les coses a mi. Llavors, pot ser que t'hagués explicat. Abans en passat ho sabigués i ara ja no. Pot ser. Sí. Vale. Lupa. Si de sobte enmig d'un castell sona una alarma d'incendis, què faries? Ballar reggaeton. Depèn del ritme, Sí, no? depèn de com soni l'alarma incendis. Sí. Si sona això, què fas? Vale, tornem a posar Això. que no tenia auriculars. Baixem... Vinga, amb calma. No passa res. Vinga, va. I si Som-hi. estiguessis de crossa d'un pilar de 4, perquè el Lupa només fa piles de 4 de crossa, perquè així ho vol. Sí, és que tinc claustrofòbia. Si no, podria fer-ne L'altre més. dia em van proposar que entressis al 3 de 7 amb agulla. Però si l'agulla De crossa. fa més calor encara. No ho facis, no ho facis. No ho Que facis. jo vaig paulativament intentant pues, entrar Sí, sí. més a la crossa, però en pilar de 4 ja a vegades m'estresso. A poc, no passa res. Molt bé, doncs tanquem la secció de Nostàlgia. nostàlgia i seguim. Cançó, Lupa balla. Un altre cop. Sí. Benet canta. Però només si ballo amb els meus dos companys. Vinga, va, balleu. Heu de I ballar. les muntanyes, muntanyes, Tothom s'aixeca. olles, 1, 2, 3, escamparem pel món. S'ha de dir que no és la millor cançó per ballar, però bueno. No, és que és molt chill. Molt bé, avui a la secció de Fototeca parlarem de les revistes. Bé, bueno, problemes tècnics. Les Moltes revistes pessigolles. són un element clau en
en Ganàpies perquè és un recull de moltes coses, tant articles dels diferents equips, caps de colla, presidència, presentacions de novates i novatos, que ara parlarem d'això, també hi ha les ganapiades, hi ha el magnificabre aquell d'interconnexions entre persones, hi ha jocs, hi ha publicitat, no, hi ha de tot. Què no hi ha? Llavors, què vau saber vosaltres, els convidats d'avui? O què vau pensar quan vau tenir les mans a la vostra primera revista? Amb qui la vau llegir? Quin moment era? Va ser aquesta. A mi em va sorprendre molt. O sigui, a mi quan em van dir la revista, escriu coses, pensava que seria supercutre, no? O sigui, pensava que serien com 4 papers junts amb 4 articles. És un currazo, està superbé. És molt xula. O sigui, jo em vaig sorprendre, vaig flipar de tota la feina que hi deuen posar perquè és que són xulíssimes. És que passa amb tots els novatos que veuen, en plan, o sigui, sempre es fa èmfasi en feu articles i molts no el fan i després quan veuen la revista diuen merda, l'hauria d'haver fet. Totalment. Si hi ha algun novato o novata que no s'ha presentat, ho hauria d'haver fet, al primer tram, Hòstia, Benet. ho pot fer... Portava una setmana a Ganàpies, no em tragaré un No, article. però pots fer el segon tram. Ja. Presenta't. Presenta. Em presentaré Que la l'any gent no ve. et coneix. L'any que ve. Quan va. ja sigui veterano. Jo en 2 setmanes em vaig presentar. Sí. Bueno, No hi ha excusa, eh? No, em va costar, em va fer molta vergonya escriure alguna cosa, s'ha de dir. Sí. Doncs, repeteixo, si hi ha algun novato o novata que no va voler presentar-se o no va tenir l'oportunitat de presentar-se al primer tram, també hi ha revista aquest segon tram i també es pot presentar. Meravellós. Molt bé. Gràcies per l'emoció dins de l'estudi! Que guai la revista, disfruta-la. I també donar les gràcies a Comi Revista, que ja ho ha dit la Deulo, és una currada molt heavy. I De fet, d'aquí poc ja us començaran a demanar articles. per això tothom a escriure. Envieu-los a temps. Molt bé, molt bé. Què més vols dir de revistes, Jaume? Que hi ha 2 per any. De fet, aquest any era molt... No, aquest any o l'any passat, era tan grossa la revista que es van haver de fer 2 volums perquè hi havia tantes pàgines que... O sigui, les revistes sempre han sigut així, com de grapa, càmera, espero que es vegi bé, de grapa, però l'any passat va haver... No puc estirar el braç. Més com una llibreta, és ara. Ara és una llibreta, hi ha com una tantes agenda pàgines, escolar. hi ha tantes pàgines que s'han hagut de ficar espirals de la quantitat de gent. Això és un reflex del volum de gent que som a la colla i també de la gent que té ganes d'escriure coses i bueno, doncs que passen moltes coses a Ganàpies perquè s'hagi d'explicar. Perdó, acabo d'obrir una pàgina random de la revista, completament random. La presentació d'una persona, no direm qui és perquè tampoc posa el seu nom, llista bocata calamar d'acudits de peixos àcid amb vera. Clar. Alvera. Vols llegir-ho tu? Ah, Que és el teu amic? Vinga. Molt ràpid, vale? Les dues primeres Alvera. frases només. Esta es la segona part. Vale. ¿Cómo se llama el pez que cae del 5º piso? El atún. ¿Cómo se llama el pez de leche? El pezón. ¿Cuál es el pez más triste? El pesimista. ¿Cómo se llama el pez que manda más? El pecidente. ¿Cuál es el pez más difícil de engañar? El pez picaz. ¿Cómo se llama el pez más grande? El pezón. Y así un puñado més. A veure, una mica més. Vale. Sí. ¿Qué dice un pez mago? Nada por aquí, El nada pezón por dels allá. pocs. ¿Cuál es el pez que molesta más? El pezao. Què és això? ¿Cómo se llama el pez que no te deja entrar? El pezcillo. ¿Qué hace un pez en el agua? Nada. Mira, això és com la de festa Ganàpia, aquest doble sentit que costa, eh? Exactament. S'ha fet difícil. Ens costa a totes. Bueno, després d'aquesta meravellosa lectura del Lupa, Com presentar-vos a la revista. hi ha formes molt originals de presentar-vos. Podeu explicar la vostra vida, podeu dir una recepta, podeu explicar acudits com ha fet aquesta persona. Així que res, de formes n'hi ha, no teniu excusa, presenteu el vostre article de presentació. Tantes formes com ganàpies. Dit això, passem a la següent secció. Som-hi, som-hi! Tots som... A la gespa passaven les estones somiant avions sempre seran els records. Vale, doncs, una secció que també feia la Martina, que no hi és, però A veure, la Martina. la cara de pànic del Benet, estalvia tu, no us toca a vosaltres, sinó que us toca el control tècnic. Secció ganapiota, en aquest cas serà secció tècnica, Que no collons. tècnica.
Que follon. Exacte. Expliqueu una batalleta. El primer, Una batalleta. No, és que m'acabes de pillar... Era la intenció. Era la intenció. Això està preparat de casa, 100%. Jo crec que faria una altra cosa i ens deixem pensar en aquell Per moment. exemple, fa unes nits, unes setmanes, allà a Saballuts va haver nit de PowerPoints i algú d'aquí, de Valtros 2, va explicar una història que crec que es pot... Ja, és que en aquesta nit de PowerPoints van passar moltes coses. Ja, és veritat, van passar moltes coses. Ai, de PowerPoints. No, bueno, també va passar la nit que vam fer post-assaig de peli. Aquest. Hòstia, aquest va ser brutal. Tenim aquí... aquest any vam presenciar el pitjor post-assaig de la història. I no és el podcast? I no és el podcast. Però, sí... Vaig fer el que vaig poder. Sí, no. Es va decidir que miraríem una pel·li. Bueno, hi havia partit del Barça, això per començar, i vam mirar una pel·li perquè es va decidir que el partit del Barça Que consti que no jo era partidària inclusiu. de veure el partit del Barça, Jo crec que el Barça és inclusiu. Però no em van deixar. Vale, total. El Barça sí. No, com a concepte. El Gar. Com a concepte uneix la família, jo crec. Bueno, total. Vam mirar Cars. Van intentar ficar Cars pel Disney Plus. Però no sé què passava, que no... Bueno, no es podia perquè el projector no deixava... Bueno, Disney Plus no deixava projectar. Per què? Total, que Cars no vam mirar. Culpa de Disney. Sí que vam mirar. La solució va ser anar a YouTube i buscar Cars a YouTube. Total. Vaig buscar literalment Cars pel·lícula completa castellano i aviam què sortia. Vale, total, vam començar a veure Cars en llatinoamericà, a YouTube. Entenc que la qualitat no era la més òptima, La no? qualitat no era òptima. Però això no és el més destacable Però tant d'aquesta pel·li. d'àudio ni de vídeo, no? La No, qualitat. va començar a fluir la peli i de cop la peli tornàvem enrere i de cop tornàvem com endavant i ja no sabies què estava passant, però hi havia 30 ganàpies callats mirant la peli. Jo no havia vist mai Cars i una fumada mental que no... No tenia cap sentit, la peli tirava endavant, enrere, i tot va arribar cap al minut 25, que va arribar el prime de la peli. O sigui, ja portàveu mitja hora segudes? Vam estar una hora mirant la pel·li, però és que al minut 25 va aparèixer una rata donant voltes a la típica roda de la rata a la pantalla durant 10 segons i tothom, ué! I va desaparèixer la rata i vam seguir mirant la pel·li, però mitja hora més. Però és que jo la vaig deixar posada perquè la gent s'hi quedava, saps? Ningú estava dient, tu, quina merda és aquesta, I la saps? gent reia. I la rata es quedava allà. Sí, no, de tant en tant anava sortint la rata. La rata no era de veritat, eh? Sí, era un vídeo d'una rata donant voltes amb la típica rodeta aquella. Jo crec que no ho pots editar i ficar la rata aquella donant voltes aquí per allà. Bueno, ho intentaré. Bueno, el resum, que sort que en algun moment va fallar el wifi, quan ja portàvem una hora de peli, i el Fogó va dir com, bueno, podem treure ja la peli, no? I llavors vam mirar Pingu i... Exacte, no es va acabar aquí. Vam mirar Pingu i vam veure batalles d'animals. Sí, Després. no, Està molt bé. cap sentit. Sí. I vam descobrir que Pingu realment té molts dobles sentits, més que Festa Ganàpia. No, És és una que- barbaritat. No t'ho miris. No ho entendré. No, perquè és que miràvem Pingu i hi havia cada escena que tots pensàvem, hòstia, que això ho veuen nens. Sí. Però clar, Però què fan? Són pingüins? A mi em feia molta por el Pingu de petita. Sí, però què fan de dobles sentits que... Mira Pingu. Sí. posa't un capítol de Pingu i ho Busca a YouTube Pingu. Sí, en 10 minuts vam tenir prou. Veieu com a vegades no s'ha de tenir FOMO? Me n'alegro molt d'haver marxat d'aquest Però t'has post. perdut el pitjor post-assaig de la història. Sí, O sigui, Però el pitjor, però el més anecdòtic, en plan... El millor, pitjor post-assaig de la història. batalleta. Un altre? No, ja, aquesta Hòstia. està molt bé. El podcast ja va ha sigut ja va conjunta, jo crec que podem passar. Vinga, Els hi comprem, va. Vinga, va. Següent secció, següent secció. Jo vull tancar cordó als castells de la diada. S'ha apuntat als canàpies de la UAM. Jo vull tancar cordó als castells de la diada. S'ha apuntat als canàpies de la UAM. Vine, saps, company, vine, saps. Molt bé, següent secció. Ara comencem la secció de Ganàpies out of context. Us explico una miqueta per sobre el que és. És, bàsicament, Ganàpies fent coses, ¿vale? Ganàpies es caracteritza per ser una colla amb molta gent i doncs, al tenir molta gent, doncs, aquesta gent fa moltes coses i algunes doncs, una mica desubicants. Començarem... Bueno, ja ha sigut protagonista algun Ganàpies out of context, però el nostre control tècnic, en Gar, a les paneles de materials, que és que quan la gent perd coses a Ganàpies, doncs es fa una panera de material, la gent pot comprar números per €1
I al Gar justament li van tocar un top molt maco, uns pantalons pirata maquíssims i una jaqueta moníssima. I va No anar... m'està fent gaire gràcia. Però això ha passat 2 cops, no? Perquè jo ja Sí, ho he vist, sí, això. Vale, jo Un he altre viscut, cop. però aquí. Jo crec que Sí. el Gar jo crec que té un gat, en plan, té Vaya alguna sort. cosa que sempre guanya la parella de material. Sí, si la meva estratègia és dir-li el dep. Em compres un número, ell me'l compra i a mi em toca. Perfecte. Sí, Vale, la si intentaré. voleu Vulgui guanyar la guanyar... panera material que li compri el número al Dep, no? Total. Heu d'aconseguir que el Hem dep de, us hem compri de el número. definir la imatge per la gent que no la veu. No, No, es veurà, ja, es veurà, es ja veurà. la posarem. Bueno, pels que estan escoltant, Exacte. ja l'hem definit, és el Gar vestit amb un jersei de tirants de Simono, pantalons pirata i una jaqueteta maquíssima i dient, Bastant què diva. passa? Molt diva, Trobo molt que diva. val la pena mirar-s'ho amb imatge. Sí, Perquè... si esteu escoltant això amb el cotxe, pareu el Pareu el cotxe i mireu això. L'altre dia anava al cotxe amb el podcast ficat amb el vídeo allà, al Maps. No feu això. No ho feu, no. Vale, següent Ganàvies out of context. Uau, Bé, uau. això és un dels famosos post-festa, digue'ls-hi manyaneo, digueu-li com vulgueu, que això és l'antic pis d'uns quants d'aquí Ganàpies. Tenim a la imatge a la dreta l'Àfrica, al mig en Xeta i la Cinta, suadíssims, tapats amb una bandera una mica peculiar, amb un grafiti damunt, i l'Andreu dormint als seus peus. Bé, es pot veure que si et prens en sèrio una festa, Sí. acabes Hòstia. molt cansat i molt cansada i necessites descansar a qualsevol lloc. Puta Joder. Espanya. Fa patir molt aquesta imatge. Això sí que ho El podem. No, hi ha germanor en aquesta. I és germanor, Sí, sí, és sí. germanor. I I això és... Bé, Castells. és el més apte d'aquesta habitació. Va haver-hi castells abans de la festa? Què? Va haver-hi castells abans de la festa? Sí, Crec sempre. que eren novetades, aquest. Novetades? No, bueno, no ho sé. No, crec que No, no. per això No, estaven perquè cansats, la suposo, Cinta no no? hi era. No, és veritat, és veritat. Bueno, no ho sé. qualsevol festa. Sí, l'any passat. Pot passar. És la definició de junts fins al final, Sí, eh? força gimnàstic. Bé, ara aquí tenim una imatge maquíssima, és un castell inèdit que el va fer Ganàpies fa uns quants anys. Sí. No és Photoshop, que quedi clar, no és Photoshop. No és Photoshop. És un... Molt chill. És un 10 de 10 net, ojo. És un 10 de 10 net. I res, doncs maquíssim aquí amb l'eix central de fondo. Ben feta l'edició aquesta, eh? És que no és una edició, és real. És un 10 de 10 net, sense forres, ni manilles, ni puntals. Jo vull una enganxina Sí, d'això, o és que és alguna com el mateix cul moltes vegades. És impressionant. Els mateixos culs moltes vegades tens tota raó del món. Bueno, Uau, et deixa loco aquesta foto. està ben feta, està ben Aquest feta. castell seria molt guapo. Ara, no, físicament és raro, no? 2030, Ganàpies. És que hi ha, Tenen començat a Bastant assajar, no? hi ha impossible. tanta gent. Sí, bueno, ja no hem fet números, però Però molta. molta gent. Bueno, 10 per 10, 100. Clar, Sí, no, però més el punt d'edat, que són 9 més 1, doncs mira, 110. Sí, no. Més o Bé, menys. sí, por ahí. 110. Més a pinya. És clar, sí. Més unes 800 persones, Sí. perquè... Sí, perquè Això cau. per fer la pinya d'això, igual. Molt bé, següent Ganàpies out of context. Això és l'Aniverfest de fa 3 anys, Sí. on per Nadal no es va poder fer el Bananano d'un arbre de Nadal i llavors es va decidir fer a l'Aniverfest i era meravellós perquè podies veure un pilar de 4 vestit de Nadal, un pilar de 3 vestit de Nadal, un pilar de 2 vestit de Nadal i un pilar de 1 vestit de Nadal. Va ser espectacular. Espectacular aquest moment. Es pot dir que els pilars d'un eren les persones lesionades del moment 100%. i com ja vaig dir en el seu moment, el Jaume era una de les persones lesionades recurrents. 100%. I aquí... No hi havia piles de mig, aquí. No. I aquí seguim lesionats, però no pel mateix motiu. Bé, seguim. Seguim, no seguim. Seguimos. Seguimos. Això sí que és maco. Això és Sí. colònies de ganàpies a les orenetes. És... Sí que són cool com colònies. definiríeu aquesta imatge? Colònies. Eren govindes i no ho Colònies. sabien. Colònies, Són sí, els sí. pregovindes. Sí. És com un cuc fet amb persones que tenen els peus sobre el cul del de darrere. És un sent mans. Pilar horitzontal. Molt És un chill. spoiler del Sant Sopar. Jo pensava que anava a És dir broma. té els peus bruts. Eh? La Deulo, que ha dit les persones que tenen els peus, jo pensava que anava a dir els peus bruts. Ai, puc dir una cosa? Que arribi, renteu-vos els putos peus, tio. Sí, vale. Per favor, una cosa. No. Jo ara ho procuro, Pots fer un quan vaig al anunci? Rocco abans. Ai, mira, la pròxima Home. revista. Renteu-vos els putos peus. Fes un article, Producte, un article. qualsevol sabó. Si els compres sabó a gent específica, segur que ho faran. Com si te'n vas al lavabo 5 minuts abans i te'l rendes. Aigua sola, si m'és igual, però per favor. Que no facin olor a bota de muntanya.
que puguem no morir-nos, saps? Déu-lo, un dia vine amb un cubell... És part de l'essència del Sigues castell. Jesucrist. Així com a indirecte. Per un dia. Sí, si ho fas un dia, la gent es començarà a rentar el peu més sovint, perquè els vas dient, tu, vine. Jo no li aquí. rentaré els peus a ningú. No, però els dius, renta-te'ls. Jo t'ajudo, si vols. Molt bé, Algun després dia. d'aquest petit debat, acabem la secció de ganàpies Podríem fer un nou out of producte. context i anem a encarar la part final del podcast. Doncs em sap greu dir-vos que s'acaba el capítol. Plorarem. Però no marxarem sense abans fer-vos un repàs de tot el que queda durant el mes d'abril. Ah, així és, així és. Meravellós. Que per variar ve molt carregat, com Que tots els raro. mesos. Vale, avui, a dia 2 d'abril, encara ens queda per endavant. El Sant Sopar, Eh! l'assaig, Eh! Bueno. l'assaig de la Mona. Quan és? Després de Setmana Santa, el dia 22 d'abril. Dimarts. El primer dimarts després de Setmana Santa. Es surt a l'Instagram. Sí. Renta't els peus i mira el calendari. Sense el... Els manaments. Ho canviarem per festa ganàpia. Renta tot el peu. I també queda aquella mateixa setmana... No sé què hi ha més. Què més pot haver-hi? Què més Què pot més pot haver-hi? haver-hi? La setmana després de la Mona... A veure... Les Olimpíades! És veritat, que m'he clic just abans. Estava molt confosa. És Olimpiades per a les Les Zoolimpiades. Us heu apuntat? Efectivament. Sí. Com no Així és. fer-ho? Ho dic perquè queden entrades, Bruno. Actualitzem. No, al moment que surti el podcast és impossible. Obrim el marcador. Sí, no, ara, o sigui, just avui, el dia que estem gravant, doncs s'estan fent les segones inscripcions, que són les que van sobrar. Toma ja? I 98 que s'han apuntat les 3 que s'havien quedat sense entrada, queden 16 entrades. 16 Bo, entrades. 16 entrades. Pel sold out. 16 entrades. Els estan de les Ah, mans. no, ja està, ja estan, ja estan. Sold out. Sí, Molt sí, bé, amb molt 3 bé. hores i mitja s'han tancat, però s'ha de dir que en mitja hora ja hi havia com 80 apuntats. És molt fort, és molt fort, és molt fort. A Ganàpies hi ha molta gent despistada. Porteu crema solar el dia de les Olimpíades? Sí. I ganes de festa. Ganes de festa? Festa i xerinola, i mort els I malucs. recordeu, I guanya picades la de colla més salvatge. Salvatge. Salvatge.